text vermell. Vintem tots junts, Vintem tots junts, vintem tots junts, una llibertat violeta. No s'agafen tots els colors i els barregem ben barrejats. Es sortirà una llibertat, el color de la xocolata, el color de la xocolata, les fetes. Estigui feta, ja sigui not de vidre o servida en safata, una xocolata desfeta sempre té El color de llibertat, color de llibertat i de xocolata. Em sembla que m'ha quedat clar. És molt interessant. Però deixeu-me que us faci una altra pregunta. Quina olor fa per vosaltres la llibertat? Algú pensarà de la llibertat. Desprèn perfum de romaní, farigola o més la fresca. Potser estigui feta, ja sigui not de vidre o servida en safata, una xocolata desfeta sempre fa de llibertat és així com l'aire. I em sembla que si us preguntés quin gust té la llibertat, estic segura que em respondreu que té gust de... Xocolata!